Amics, amigues, bona nit, benvinguts. Avui divendres, ja saben, cafetera, formato express, molts temes damunt de la taula, els nostres convidats eh, a punt per a analitzar-los, però hem d'obrir el programa en una mala, no pèssima notícia, i és que es tracta de que el president de la Federació de Falles, Josep Lloret, eh, escriva, ha faltat, s'ha mort eh, molt jove i ha deixat eh, pues, bueno, orfe, en aquest cas, al món faller. Parlarem, tard, parlarem, encara que siga per damunt d'aquesta persona que ha portat, pense, que coses molt interessants al món de les falles. Coneguem ja i entrem en tema als nostres convidats. Don Miguel Pérez, periodista. Bona nit, benvingut. Bona nit. Cal de setmana, tremendo, no?, per al món faller. Sí, com se sol dir, aquestes coses mai les esperes i si venen a Xina. Els contrastos d'una cavalcada fallera major on la gent està preparant i el contrast d'un fet luctuós com és la mort de, de l'amic Pep Lloret, pues, evidentment el trenca aquests esquemes de, de, de la vida diària i tranquil·la i a I en aquest cas hem de bueno, remarcar per a la gent que no tinguera tanta referència d'aquest personatge que ha portat per a mi molt a les falles, que era el fill, no el pare. Sí, evidentment, quan eh, de bon matí ens hem assabentat de la notícia, molts pensaven per l'edat, eh, per, pels aixacons que havia tingut, eh, que, que estàvem parlant de Pep Lloret eh, pare, el fill predilecte. I en este cas, eh, pocs o l'entorn faller de, de Pep Lloret fill sabíem que estava malalt. Ho vam veure a, a la crida del darrer cap de setmana i a uns actes interns de la Junta que no havia aparegut i molts preguntàvem i es preocupaven per la salut de, de Pep Lloret i aleshores quan de bon matí ens pues, hem, hem alçat en aquesta notícia pues, no en donàvem crèdit. Don bueno, Alberto Moratà, el president de Noves Generacions del Partit Popular de Gandia. Bona nit, gràcies, benvingut. Bona nit i moltíssimes gràcies per convidar-me. Pèssima notícia. Eh, una notícia desagradable que no, no agrada a ningú. És una persona important al, al Montfaller. Estava, tenia ara mateix el càrrec de president. I eh, molta gent, com diu Miquel, doncs, podria pensar que, que seria el pare per, per temes d'edat, és lo lògic, no? però bueno, ha sigut el fill, sumar-nos a les mostres de condolència que, que així en la taula s'han fet i que suposa que el pròxim dia en l'enterro en doncs, tot el món tindrà. Un enterro que es verificarà demà a les 11.30 en l'església de Cris Rey. Un abraç a la família, un abraç al món no fallet, però... Com diria Julio Iglesias, la vida sigue i tenim que parlar de política. Senyor Pérez, tornem a l'enquesta. Vull ser eh, més àgil, si pot ser, que mai en la vida. Una enquesta que té els seus detractors i que té els seus eh, personatges favorables eh, en ella. Jo continuo pensant que és una enquesta feta per una empresa <coughs> molt, molt sòlida en este, en este món i que ha treballat per a altres ajuntaments i de signes i colors diferents. Sí, jo no incidiria tant en, en l'empresa, perquè a lo millor les empreses fan un treball excel·lent i prova d'aixes aixem i moltíssimes altres i en molts llocs on ha treballat. El problema és les contestacions, no? o si els eh, resultats es reflecteixen la veritat o el que el contractant esperava o el que l'oposició no esperava, perquè moltes vegades eh, es queda en paper mullat, i la millor enquesta és a les 8 de la vesprada, a les 8 de la nit, quan es tanquen els col·legis electorals. No obstant això, eh, tenim de botons una mostra. Les darreres eleccions ningú creia en les enquestes que donen la majoria absoluta al Partit Popular. Això no pot ser mai, gandia nos de dretes, gandia nos de majories, i ens trobarem amb la sorpresa de que algú, alguna enquesta sí donava eixos resultats. Aleshores, Estos resultats que s'han fet públics esta setmana per part del Partit Popular no venen més sinó a aportar llum sobre la situació actual, sobre la situació de l'electorat a la ciutat de Gandia. Encertaran o no? Jo pel que veig, des del meu desconeixement íntim de la matèria, puc dir-te que no van molt desencaminats. Bueno, dit això, en este cas, vostè què opina d'aquesta enquesta? És favorable mm -hmm. lògicament, per al Partit Popular, encara que es queda a portes de la majoria. Mm -hmm. I a partir d'ací, bueno, hi hauria que treballar eixe 30% que diu el Sr. Torró, que és l'indecís. Se dibujan dos escenaris, dos escenaris dos grandes protagonistes en en lo que és el programa, en l'espai polític. Eh, para las próximas elecciones, por un lado, tenemos el centro reformismo, que solo tiene un referente y es el Partido Popular, un partido moderado y de centro, y por el otro lado, vemos cómo Mes Gandía le ha quitado el protagonismo, esa esencia de la izquierda, al Partido Socialista, que queda relegado, como si dijéramos, a un partido minoritario y de escasa influencia en el panorama político. A nivel local. También tenemos que recordar que existe una confusión entre, entre los votantes de Podemos y Ganemos, eh, que tendrían una horquilla <coughs> importante de, de número de votos y que, que, y que habría que ver cómo queda en los posibles pactos. Y después mm, escenarios pues a lo mejor un poco más probables o improbables, como podría ser la aparición otra vez de Sberts, eh, también a expensas de saber si vuelven a introducirse dentro del, del grupo socialista o no. Es importante reseñar lo que lo que decías o lo que introducías. Eh, hay un 30% de, de personas que a día de hoy aún no tienen decidido su voto o bien tienen reservada su opinión sobre el voto. ¿Qué quiero decir? Que muchísima gran parte del electorado del Partido Popular pues son personas reservadas, son personas que eh, no son favorables, pues, diciendo por la calle, pues yo voto al Partido Popular. Pensarán a quién le importa. Y es un voto que suele ir tradicionalmente al Partido Popular. Si en un escenario poco favorable el Partido Popular oscila entre los 12-13 concejales, eh, con un poco de esfuerzo en una campaña bien preparada y sabiendo que podamos tener un poquito de, de ese granero de votos que pueda ser el voto indeciso, el Partido Popular se presenta a estas elecciones con amplias garantías de poder revalidar la mayoría. Extraños compañeros de viaje, señor Pérez, porque ese pacte de escarras que hace Compromís, Unida y Escarra Republicana, no sé si de València, Catalunya o de Múrcia, això era impensable fa escassament un any. A partir d'ara tot pot ocórrer, no? Sí, és benvinguda sí, a aquesta coalició de partits, eh, sobretot a l'esquerra de l'esquerra, o més a l'esquerra del PSOE, perquè d'aquesta forma també ha de deixar palès i en evidència quina és l'actual situació del Partit Socialista, que es reflecteix també en l'enquesta. En és a dir, aglutinar a eh, baix mateix paraui, a aquesta tipologia d'esquerres, eh, cuidadito, que, que, que també és molt complicat. Benvinguda siga sí, que, que hagi sigut capaç gent de eh, suprimir, amagar, deixar de banda principis o ideologies uns més que altres per tal de fer aquesta marca que siga més Gandia. Evidentment, algun lastre portaran perquè tots no són nous en política, però d'aquesta forma pues, doncs, intentaran capitalitzar el vot de l'esquerra. En el que respecta a l'altre partit, doncs pues, per lo que veig, el PSOE, que és el que apuntava l'enquesta, podria estar parlant de quedar la tercera força política. Però és que de, al llarg de la legislatura hem assistit a aquest episodi. És a dir, no n'hi ha hagut una oposició per part de l'esquerra, una oposició constructiva, una oposició que diguera jo faré una gandia millor. El senyor Arturo s'e s'equivoca en això, però fa bé allò i aleshores estem assistint a un eh, eh, todos contra Torró, todos contra el PP i al final el que deriva és en això, que la gent es desencanta i també els propis militants del Partit Socialista tiraran a faltar una oposició constructiva, no sempre parlar de la foscor, de la decència, de l'hora dels valents. anem a veure, tranquil·litat, algo farà bé el govern, no tot, però algo. Eh, en aquest cas, eh, se mos plantegen prou incògnita, senyor Bonatal, la primera ni són tots els que estan ni estan tots els que són. Veig eh, jo que hi ha una esquerra que va més allà i algunes més, més, més allà <coughs> de l'esquerra. Després, sí, en aquest cas pense que el Partit Popular no ha calçat la majoria absoluta, el que ara estan criticant a mort per part del PSOE sobre eh, més Gandia, s'agarraran de la maneta i passejaran pel passeig cap amunt i cap a baix. I després, aquest pacte d'esquerres crec que s'ha quedat coixen o no, coixissin, perquè hi ha molt de sector encara eh, de, de l'esquerra que anirà per, per, per la seva via, no? per, el seu, per el seu camí. El comportament de la esquerra en aquest sentit és incoherente a totes les llocs. Per què? Porque lo que estamos diciendo, eh, por un lado hay agrupaciones que, que se unen para, para hacer un frente común, por el otro lado hay formaciones que se critican, que dicen no sumarse a los pactos, por el otro lado está el Partido Socialista, que se resiste a ser un partido minoritario y critica las coaliciones que se acaban de formar a su izquierda, pero en cambio todos sabemos, porque lo hemos vivido muchísimas veces en la ciudad de Gandía y en otras ciudades próximas en la comarca y en esta legislatura, que cuando llega el momento... Eh, de des desalojar al Partido Popular porque no ha alcanzado la absoluta, porque no ha ganado por goleada las elecciones, aunque las ha ganado, eh, pues dejan al lado las diferencias y se suman a posibles pactos de, de Gobierno. Yo prefiero y aplaudo eh, propuestas como la de Mes Gandía porque porque a mí no me gustan que los pactos en los despachos secuestren la democracia. Yo prefiero saber eh, contra quién jugamos y cuál es el partido que tenemos que disputar y que los ciudadanos sepan con su voto a quién están eligiendo como alcalde y a quién no. Por lo tanto, yo veo que se dibuja y lo vuelvo a repetir un escenario donde el Partido Popular Arturo Torro se está enfrentando a Lorena Milbaques de Mes Gandía, de Compromís. Y eh, lo que nos queda es o el Partido Popular de la moderación o la ra radicalidad de Compromís. promís que s'ha juntado con comunistes i con catalanistes. Mm. Canviem de tema perquè ara la incògnita es desvia mm, per, per a tres bandes. Abans podia ser Partit Popular, PSOE, Ara pareix que tot apunta que puga ser senyor Torró Lorena Milbaques. Sí, en aquest cas, el, el que és la, la, la coalició més Gandia ha optat per Lorena Milvaques, tots ja coneixem, la trajectòria política que té a l'Ajuntament de Gandia, i aleshores és l'única confrontació que tindrà Arturo Torró, que és en el que veurem les urnes, perquè malauradament, i ho hem comprovat així en aquest mateix programa, quan hem citat o hem convidat a, a la portaveu a, de, del Partit Socialista, a Diana Morant, o sigui, a Diana Morant ni està ni se l'espera, no, no sabem el to de veu que té, no sabem què opina sobre els pressupostos de la ciutat, no sabem què opina sobre el parc aquàtic, no sabem què opina sobre ningú aspecte de la ciutat de Gandia, més enllà de tots aquests rifirrafes que eh, marquen, eh, segons el temps, Vicent Mascarell i, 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 companyia. Aleshores, eh, pensar en un enfrontament electoral entre Diana Morant i Arturo Torró, pues temo que, que per la trajectòria política també de Diana Morant és es que no la volen ni el PSOE. I aquí tindreu clar, perquè per lo menys Lorena Milbaques porta anys en la gestió municipal, Porta anys en el partit en aquest aspecte i, i s'ha llaurat i està curtida en, en alguna que altra batalleta. Uh -huh. Aleshores, eh, l'enfrontament dialèctic és molt més apassionat i molt més interessant entre Lorena Milbach i Arturo Torró que no en entre Diana Morant, que és una, una nouvinguda a la política. Dit això, eh, vostè pensa, senyor Moratal, que si aquesta enquesta haguera caigut en les mans de compromís haver eh, fet aquest pacte, ara és un poc, eh, no, no sé, pensar en, en algo cosa etèria, no? perquè Pero claro, si tú ya ves que tenés cinco seis regidores, ¿para qué nazos vas a pactar en algunos que, que garantizad no tendrían capa? Intentando ser imparcial y poniéndome en la piel de un nacionalista, que es difícil en mi caso, eh, no llego a entender o, o a comprender cómo han podido cerrar un pacto que lo que yo creo que puede pasar es que les pueda pasar factura y les pueda perjudicar. ¿Por qué? Porque la marca Compromís era una marca desconocida. Punto número uno, o Block Compromis, era una marca conocida. Punto número dos, su candidata también ya era bastante con conocida. Y eh, tenían unas expectativas electorales que eran de crecimiento. ¿Por qué? Porque cogían el voto de centro-izquierda del Partido Socialista, porque el Partido Socialista había renunciado a la centralidad. Esa centralidad la podría haber cogido Compromis para jugarse la partida en medio del tablero con el Partido Popular y disputarle ese granero de votos del centro. ¿Qué es lo que pasa? Que Compromis opta, en vez de coger el principal granero de votos que hay en la ciudad, que es el centro, y comerse eh, aún más si cabe al Partido Socialista, opta por dirigirse hacia la izquierda y se va y pacta con Escarra Republicana de Cataluña, que seguramente en la ciudad de Gandía no creo que tenga más de 100 votos, incluso a lo mejor le resta 100 votos. Eh, y por el otro lado... Eh, Pacta y es una auténtica incoherencia histórica con Izquierda Unida, que proponen un sistema federal frente a quienes proponen romper ese teórico sistema federal o ese sistema unitario de país. Por lo tanto, eh, yo creo que la suma lo que único que puede hacer es incluso perjudicar o simplemente eh, cerrar ese posi esa posible crecimiento que pudiera tener el compromiso eh, cogiendo votos del PSOE. Por lo tanto, cierra un poquito también las expectativas de compromiso y puede perjudicar un poco su crecimiento. Cambiando de tema, señor Pérez, no una vivienda tapia? en Benpescar de los años 70, cuéntame, autèntiques meravelles tenia eixa vivenda però bueno, els veïns lògicament han aplaudit a rabiar esta, esta acció, esta actitud i és algo que hi ha que tindre en compte i la faça que la paguen en este cas. Sí, és una vivenda del districte de Benipescar que estava al carrer que està al carrer dels Reis Catòlics i que els veïns havien manifestat ja a l'Ajuntament i a través de Vicent Gregori, el president de la Junta de Districte i alcalde de barri, que estava causant molèsties, que havien intentat ja forçar-la i és que la sorpresa va ser quan es va entrar en aquesta vivenda, que feia ja 23 o 25 anys que no l'habitava ningú, que estava tal qual com si el temps s'haguera parat. N'hi havia una panera, hi havia un, un cendrer de... de de, cinc, de lunes. De cinzano, d'eixos triangulars de tota Ideales. la vida. És com si s'haguera parat el temps, no? I en aquest cas s'emmarca eh, se marca dins de l'operació ajedrez, aquesta operació que l'alcalde de Gandia ha dut endavant per tal de eh, controlar aquestes vivendes que són assaltades, ocupades il·legalment per gent que eh, fins i tot arriba a cobrar per tindre eixos pisos pastera, que tant t'agrado dir-ho, eixos, eixos assinaments de gent en els pisos i que eh, enganxen la llum a, a, la, a la central de, de la pròpia escala, no paguen unitat de veïns, no paguen res, fan necessitats dins de la vivenda i, en definitiva, el que es tracta és d'actuar. Eh, tolerància zero en aquest tipus d'actituds incíviques que a la persona o veí que li toca en una escala, a usatges de la vida, el que té que patir. Le toca la lotería en, este, en este caso a Sveins de Beni eh, que está bien, ya al costado de esta vivienda. Es que eh, lo que hay que tener en cuenta es también y ponerse en la piel de, de los vecinos de la escalera que están padeciendo a lo mejor pues, que hayan intrusos en la vivienda de enfrente, que no son los dueños, no son los titulares, no tienen un respeto por el mobiliario, no tienen un respeto por los elementos comunes de la finca y se comportan de manera incívica porque muchísimas veces son personas eh, dadas a la delincuencia. El alcalde en las anteriores elecciones se comprometió a ejercer como jefe de policía, porque sabemos que es una responsabilidad eh, que los alcaldes deberían ejercer. En la anterior legislatura sabemos que este tema era un tema que nos preocupaba intenta, intentaron no meterse en este tipo de jaleos pero eh, nosotros vimos como partido que era una de las demandas eh, más solicitadas por los vecinos oye, eh, yo no tengo ningún problema en convivir con el resto de vecinos en mi escalera, pero si se meten unas personas que no sabemos quiénes son, ni a qué se dedican y encima ni siquiera son los titulares de la vivienda por favor, échenlos fuera porque no nos dejan vivir, no nos dejan dormir, no nos dejan descansar como respuesta a todo esto, pues eh, Gandía es más segura, Gandía es una ciudad donde la convivencia es el eje principal de la acción política del gobierno y por lo tanto yo creo que los vecinos de la ciudad de Gandía pueden saber que si tienen un problema llaman a la policía y en poco, en poco tiempo está solucionado el problema. Pues yo no sé si iba a decir esta frase Santa Teresa de Jesús o Teresa de Calcuta, en las pequeñas acciones están las grandes virtudes o tal vez ya me la cabe de inventar, pero en este caso señor Pérez, eh, esos cosetes, esa microchiruchía que algún diu que sol pasar en Gandía son... coses que a la gent li agradi. Estem parlant de que ara, en aquest cas, en el carrer Alfaro, s'ha recuperat un aparcament per, a, per als veïns. És que, clar, en el cor de Gandia o en el centre de Gandia, eh, per poquets cotxes que capien, que es recupere eh, un espai per a poder aparcar, sempre és d'agrair. Sí, tenint en compte que, per exemple, eh, se fuig d'eixos de grans projectes com, com puga ser el Palau de Ransopiano, la quadra de Beniopo, dir, eh, la plaça del Tirant, grans arquitectes... Anem a veure, però si el problema està més fàcil, està en el dia a dia, està en el carrer. Eh, S'han recuperat aquests solars que avui pareix que han estat tota la vida en Gandia, però la plaça del Beato és més ampla. La plaça en el carrer Sant Pasqual al Cala d'Hormo és més ampla que hi eren solars plens de brossa i, i ballats o mal ballats i l'Ajuntament el que ha fet a través del Departament d'Urbanisme de, és eh, parlar amb els veïns i adequar això i fer mentre estigui el solar esperant a construir o a que torni a repuntar eh, la construcció eh, es fan unes places i així en aquest cas era una demanda dels veïns de, de Corea, Corea, centre històric, perquè està molt pegat, que en el carrer al costat del casal de la Falla dels Màrtirs, allà hi havia un, un terreny que de, de que s'adequara per a poder aparcar. S'aparcava abans, sobretot els funcionaris de De pel matí, per a vesprada, dels propis veïns del centre històric, i aleshores el que s'ha fet ha sigut atendre aquestes peticions, adequar aquest terreny i que de moment, mentre no es construïsca, pues servisca de, de de, de, de punt, per a poder aparcar els cotxes. Perquè trasbadant a sol la medicina és parlar el que dia ell, té una operació a cor obert, a llevar-te una espineta, però a vegades llevar-te espineta el dona un respir bestial i aquest aixer... ...es un respiro para los vecinos. Pues es una política de, de microurbanismo, eh, lo estabais explicando muy bien. Al final puede que haya algún proyecto de, de envergadura en la ciudad que, que haya que atender... ...pero yo creo que el ciudadano muchas veces lo que pide y lo que solicita... ...son pequeñas soluciones que le, le faciliten la vida. Eh, a todos nos gusta llegar a un sitio, poder aparcar... ...y no estar pegando media hora vueltas por la calle y tener problemas... La calle Alfaro era una calle que necesitaba más plazas de aparcamiento, que se acondicionara ese parking de manera adecuada también para que pues los coches tampoco padecieran, los amortiguadores, etcétera, etcétera, porque el solar pues necesitaba una adecuación, se ha actuado, se va a poner la capa de asfalto de cemento para que los coches no padezcan y hemos conseguido pues, abrir un espacio para que los vecinos lleguen, aparquen y hagan una vida más más cómoda. Al final esas pequeñas actuaciones de reparar la papelera cuando se ha estropeado, limpiar los solares, adecuarlos para que haya más plazas de aparcamiento o crear pequeñas plazas donde los niños puedan jugar, pues son creo que las actuaciones que el ciudadano demanda. Al final los grandes proyectos muchas veces pueden suscitar algún tipo de ilusión pasajera, pero lo que te soluciona la vida es el día a día. Vamos a decir una frase que ustedes han sentido seguro alguna vez en esta vida: Le digo el mortal de Goya, quita feta y si forat? Y eso es que el que le pregunta la señora Liduvina Gil al señor Marcos Struk, el director general de Sports de la nuestra ciudad, ¿en qué criterios las subvenciones? Bueno, si fem un poc de memòria, el criteri que utilitzava el seu govern anteriorment, que li amollava un milió d'euros al bàsquet o 400.000 euros al futbol, o a l'any següent li donava 350.000 euros al bàsquet i 350.000 euros al futbol. I després, això sí, es donava pictolins al resto dels, eh, dels equips que representaven a la nostra ciutat. Moltes vegades estem d'acord, que no estem d'acord, valga l'expressió, en que eh, hi ha algunes subvencions que no ens no quadren a quasi ningú. Però bueno, el criteri crec que és clar i meridia en aquest cas per a edents esportius, cosa que abans es feia pràcticament mai. Sí, però és que en, en, en eixe comunicat, per exemple, que ha fet eh, Socialistes de Gandia, parla per si mateix. És a dir, l'Idovina Gil, que és una persona co coherent, una persona que ha estat molts anys al front de la política local i que sap eh, lo, quan diu i quan parla el que diu i el que escriu, eh, és incongruent que, que demane els criteris. És a dir, però qui, quina és la pregunta concreta? El criteri, si t'agrada o no t'agrada, si està ben donat o no està donat, o quin, qui, quina base fonamental tens tu per a preguntar sobre els criteris? És a dir, el millor és que ha detectat que n'hi ha un club o una entitat que no està o que no ha demanat o que ocorreix alguna cosa perquè és que anem a veure, la base, si ningú s'ha queixat, si ningú, i tots tenen clar, altres calces són que hagi molestat la fotografia de l'alcalde lliurant-se en tots els convenis a entitats esportives, culturals, benèfiques de tot tipus de la ciutat. Però anem a veure, tots hem... venim d'una trajectòria i un recorregut i sabem que, que els clubs pràcticament són els mateixos, que cobren ara puntualment, que a primers d'any eh, reben aquestes subvencions, aleshores eh, demanar els criteris, serà la baremació, de moure, que no ho entenc. I si estem parlant esportius, de esportius, té la marinera de lo que es feia abans a lo que s'ha fet fins ara, no? S'han portat campionats a nivell nacional, internacional, o sigui, barbaritats. Eh, ha habido un cambio y hay un antes y un después en la planificación deportiva en la ciudad de Gandía. Eh, los clubes cuentan para planificar todos esos eventos y la ciudad eh, ha ganado dinamismo en cuanto a que es una ciudad, pues, realmente, como está diciendo el lema del departamento, capital del deporte. Hemos conseguido que Gandía sea referente en muchísimas materias deportivas y eso es gracias a la labor del gobierno, pero sobre todo también gracias a la implicación de los clubes que, cuando se les ha llamado, han participado. En referencia a, a, la, a la crítica del idubinaje, Decirle que ella ha sido durante muchísimos años eh, concejal de deportes, no sé cómo lo hacía anteriormente, pero lo que sí que ella sabe porque asiste a las reuniones es que la Fundación. la Fundación Esportiva Municipal, que es en definitiva la Asamblea de los Clubes Deportivos en la Ciudad de Gandía, eh, se reúne mm, asiduamente y es ahí donde se acordó con el visto bueno de los representantes políticos de la oposición que estuvieron ahí y no dijeron o no objetaron nada eh, el reparto de las ayudas y eso se ha hecho así desde que ha comenzado la legislatura eh, todos los clubes deportivos saben y conocen cuál es la distribución de los fondos eh, gracias a que hay un trabajo casi que asambleario diría yo en esa, en esa fundación esportiva municipal para que todos los clubes pues bueno tengan su correspondiente subvención acorde con el nivel de actividades y de volumen de trabajo que tenga ese club. Cambiando de tema señor Pérez, ver que ha a la señora senyora Diana Morant, dient que tots no som iguals, i va i diu que si ella és alcaldessa mostrarà la nòmina per la red i va mostrar les seues declaracions de béns, quan això pràcticament està obligat per llei des de 2011 i que consta que ho fa no sols ella, sinó tota la gent que està en l'Ajuntament. Sí, a mi m'encanta, perquè la filla de l'aposta i el pas que anem, Diana prometrà als ciutadans de Gandia, si la voten, que el dia tindrà 24 hores pareix una, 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 una afirmació I si, I si plou farà sau. Efectivament. Aleshores, eh, la llei ho, ho obliga a fer una declaració de béns, a que siga pública, qualsevol carrer públic ho té. Què vol dir en això? Que ja, ara tota la gent sap el que cobra o el que té o el que no té? Bé, bueno, pues doncs són les directrius que li marcaran el seu partit, perquè si eh, tropeça en la incoherència després d'atacar personal i particularment i familiarment a l'alcalde de Gandia. És a dir, la gent que, que, es, que tot, tot això de, de fer públiques, totes les, les, opcions que té, els diners d'on guanya, és el que té, si té un pis, si té una hipoteca, el que en definitiva vol és eh, tentar o fer creure que l'alcalde de Gandia no ho fa. És el que es busca, perquè a ningú, a molt poca gent interessarà si Diana Morant té un pis o una hipoteca, deu o, o, o té 15.000 euros en el banc a la gent això del carrer, del ui, ui, no, no, li preocupa. Li preocupa el dia a dia, el poder treballar, viure i, i estar en pau. Aleshores, aquesta eh, actuació només ve a dir que, que estan desnortats, que, que estan fent una política ja passada i que sempre s'ha fet, no, no aporten res nou a l'espectre polític. I per altra banda, el que deixa palès, i també hi ha que veureu per dins, que és una afirmació, és a dir, ningú càrrec d'aquesta gent que, que, que es posa les seues nòmines i es posa tot això, ha, ha, treballat en la vida? O si sigui, alguna vegada ha donat un lloc de treball a algú? Alguna vegada ha arriscat els seus diners, el seu patrimoni? No ha pogut dormir per les nits perquè li devia al banc aquests diners? Això al final és que, clar, té una contrapartida. És a dir, si mirem les cartes sempre són els mateixos. L'epígrafe de la, del TC de la Seguritat Social acaba en 133. Sempre és el mateix número. Diu, vostè no ha treballat, jo en l'Ajuntament de Gandia tota la vida. Claro. En este caso unas declaraciones creo que poco afortunadas o fuera de contexto o que no tenían en este caso resabores en, en, en lo que pueden aportar. La, la ignorancia es muy atrevida. Eh, lo que ella pide que hará cuando, cuando sea alcaldesa, si es que los ciudadanos le dejan, eh, es lo que ya viene marcado por ley. Es lo que dice también Miguel al final: eh, el, si ¿qué cobra, que deja de cobrar. En este caso, como ella cobra del erario público del ayuntamiento de Gandía, viene marcado por los boletines oficiales, aparece en la página web del ayuntamiento. Es algo que debería conocer una persona que quiere representar una opción política respetable, como es el Partido Socialista, que debería ser alternativa de gobierno, que ahora en estos momentos no lo es. Y creo que con este tipo de declaraciones, pues demuestra una falta de preparación. no estaría de más que le echaran un cable los concejales que llevan algo más de tiempo y le explicaran a Diana Morán cuál es el funcionamiento del ayuntamiento, porque con este tipo de actitudes pues roza el ridículo. Cambio de tema, señor Pérez, porque ahora también exigen desde el Partido Socialista que es pague el cheque de empleo, inmediatamente va a ir a la penalba, digan que ese cheque estaba pagándose, y si alguno no había pagat es porque faltaba eh, aportar algún, algún dato. En el plenario de Irdi Chaus, es va parlar d'aquest tema i resulta curiós com van amendar la plana. És a dir, anem a veure, o no parlen o no s'enteren o resulta que estan matant i el mataré i, i, i encara no ho sabem, dins de les files socialistes. Perquè anem a veure, en el Consell Econòmic i Social, aquest Consell que durant 14 o 15 anys no va reunir el govern socialista, se dona fil per randa totes les explicacions. I saben els xec empleo, saben els autònoms que s'han beneficiat, saben les ajudes que reben, saben quan es paguen, ho saben tot, però clar, és que quan va un resulta que l'altre no apareix. Quan va una comissió d'urbanisme o va una comissió d'Hissenda no li ho compta l'altre. I així van tots, eh, cada un a la seva. I això és una prova d'això. Vos queden un parell de minuts. Eh, Consequentment, en què també voldria tocar un parell de temes ràpidament sobre aquest tema? Sí, sobre aquest tema. El, el Consejo i Social se reúne assiduament... Todas las fuerzas sindicales, políticas, agentes sociales, conocen el funcionamiento. Parece ser que el único, los únicos que no se están enterando, o falta una, un poco de comunicación interna dentro del seno del Partido Socialista, son los propios socialistas, porque no ha ido a ningún sindicato, y eso que no son muy favorables al Partido Popular, quejarse sobre este tipo de cuestión. Ahora salen ellos con este tipo de quejas que no se están pagando los cheques empleos, y lo máximo que se le puede contestar es, señores, mírese bien la documentación porque está todo pagado. Siempre se ha dicho así eh, per par de algunos convidados de que el Partit Popular no s'apropa a la ciutadania, al veïnat. Bueno, pues anem a tancar en aquestes dues notícies ràpidament, senyor Pérez, perquè es van reunir, en aquest cas, Emi Climent, el senyor Cuesta i el senyor Abad, eh, amb els propietaris dels pubs de la plaça del Prato, del Raval, per a posar punt i final a tot aquest soroll que es muntava eh, de fa prou de temps, no? I després també que s'han reunit eh, amb els veïns del Parc de Sant Pere per a ja consensuar definitivament com queda. És que entre el senyor Cuesta i el senyor Abat són eh, sona un poc això a Xina, però en fi... Bé, bueno, benvinguts a aquestes reunions amb els veïns perquè el, la problemàtica del Prado, de, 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 de les pixarraes, de, de del soroll, de, de, dels paps, de les reunions, tot això ha vingut donat perquè algú va autoritzar que, que s'instal·laren aquesta tipologia de locals en la ciutat de Gandia. Evidentment que ara el problema el té el govern i té que fer palès que, que, que hi ha unes normes de convivència a complir. S'han assentat, ens han recordat de, de fins on poden ser les sancions, eh, limitadors de so que no poden veure en el càrrer i el que es tracta és de dir-los que, cuidadito, que les sancions són molt importants, diu ja la tercera, el tancaran en el local. I per altra banda eh, l'altre tema de, del part de Sant Pere, denoto que sí es fan reunions amb els veïns, que s'ha modificat i si li preguntem als televidents ja no saben com va el parc de Sant Pere, això és una part positiva. Diu, vostè sap el que va al part de Sant Pere? Diu, no, això vol dir que s'ha canviat tantes vegades com ha sigut necessari. I aleshores ja començarà aquesta primera fase que unirà els quatre camins i s'obriran dos portes d'accés més. Si això no és mirar per al veïnat, pues que vinga a, a Papúcio i que l'aplauda. Pues son dos actuaciones necesarias en este caso la labor policial y de control para que haya un merecido descanso en los vecinos de la zona y también que la gente joven pues pueda disfrutar un poco salir un, rot un ratito como han hecho todos y por el otro lado eh, también en, en el aspecto del parque San Pérez pues cuántas, ya lo hemos explicado muchas veces cuántas reuniones hagan faltas para dar con la tecla con un con un parque que esté ajustado a a la medida y a las necesidades de todos los vecinos. Es la acción del gobierno intentar consensuar todas las políticas que lleva adelante. Señor Pérez, moltíssimes gràcies, bona nit i bon cap de setmana. Gràcies. Bona nit, moltíssimes gràcies. nit, pues a, a vostès com sempre diguem, són els que tenen l'última paraula i si gent de viatge, per favor, precaució. Gràcies, molt bona nit.